Estrena de la temporada de l'Open Slalom Drift a Juneda. Més de 50 pilots van participar en la prova celebrada enmig d'un ambient festiu amb més d'un miler d'espectadors al circuit. La cita, puntuable també per al certamen estatal de l'especialitat, va reunir un total de 53 pilots, una xifra molt superior a la de l'any passat. L'espectacularitat de les maniobres dels pilots aixecava els aplaudiments del públic present, seguidor d'aquesta disciplina originària del Japó. L'Slalom Drift combina rapidesa, derrapatges, espectacularitat. Per aconseguir el major nombre de punts, cada pilot ha d'intentar ser el més ràpid, el més espectacular en les maniobres, el que allargui més els derrapatges i el que agafi els revolts amb un angle més gran. Tot plegat suma punts. Qui n'aconsegueix més, s'endú la victòria. Els participants en l'Open Slalom Drift es divideixen en pro, que surten a competir en vehicles modificats i amb motors que poden arribar als 650 cavalls de potència, i els AM o amateurs, que participen en vehicles de sèrie. Dins dels AM, els vehicles amb motor atmosfèric, amb una cilindrada inferior a 2.800 centímetres cúbics, s'agrupen en la Divisió 2, tot i que participen conjuntament amb la resta d'AM. Després dels entrenaments lliures, els pilots s'enfronten a dues voltes classificatòries. En AM, els primers llocs en les classificatòries de Juneda els van ocupar Iván Bolaños amb un BMW E34, Miguel López amb un BMW E36 i Víctor Banaclocha amb un altre BMW E36. En la categoria Pro, les primeres posicions van ser per Joan Cavaller, que comandava un Nissan S13, Lluís López amb un Nissan S14 i Santiago López amb un altre Nissan S14, però amb un motor de 250 cavalls. Després de les classificatòries arribava el torn de les batalles, un sistema d'eliminatòries en què els participants s'enfronten de dos en dos. La pluja va fer acte de presència i va complicar i donar emoció a aquests duels. Després de les respectives batalles, la victòria final en AM va ser per Rubén Martín i el seu BMW E36, primer també entre els vehicles de la Divisió 2. Martín va superar en el duel final Mustafa Buraeil, que participava amb un altre BMW E36 i va aconseguir ser segon també de la Divisió 2. El tercer calaix del podi el va ocupar Juan Manuel Sevilla, que pilotava un BMW E36 amb un motor de 286 cavalls. Juan José Mimbrero, amb un BMW E36, va ser tercer de la Divisió 2. En la categoria Pro, les batalles van ser realment espectaculars. Els espectadors van animar els pilots en cadascuna de les seves maniobres. El duel final enfrontava el defensor del títol, Arnau Gómez, amb un Nissan S14, i un dels pilots més internacionals, Lluís López, amb un altre Nissan S14, en aquest cas de 650 cavalls de potència. Gómez s'havia desfet en la batalla prèvia de Rafael Paulet. Paulet competia amb el BMW de Gregorio Díaz, que li havia cedit després d'haver tingut avaria en el dia anterior. La victòria final se la va apuntar Arnau Gómez amb un enfrontament de màxima igualtat que fins i tot va necessitar d'un desempat. El tercer calaix del podi el va ocupar Rodrigo Gallo amb un BMW E36. Bueno, pues ha sigut un cap de setmana molt variat perquè ja va començar dissabte, que vam començar a fer entrenaments amb moll. Ens encaràvem en un circuit que és molt lent, molt tècnic, on els motors 1.8 tenien molt avantatge, perquè tenen molta més resposta motor en baixos i més acceleració. Clar, nosaltres tenim un motor turbo i amb bastants cavallatges, doncs ens dificulta més enfrontar-nos contra els motors 1.8. Per solucionar això, doncs vam fer diverses settings d'ajust partint de més grip, vam ficar pes al manatero partint de més pes, vam baixar pressió de pneumàtic fins a 0,5, quasi 0,8, i doncs, jugant amb tot això vam aconseguir tindre un extra de grip partint de més, més avantatge i optar més pel títol. I doncs, diumenge ja amb entrenaments vam veure que hòstia, doncs, realment les millores havien resultat molt efectives. No hem tingut molt bona classificació, hem classificat quarts, però clar, després doncs, ja ficats un cop dintre el funcionament, dintre les batalles, hem anat escalant posicions fins que hem arribat a la final, tancat en primera posició. Bueno, pues el fin de semana ha ido muy bien, la verdad que ha sido una alegría volver a ver a viejos amigos. Y nada, hemos estado entrenando un ratito, ha sido el primer test con las nuevas ruedas Evergreen y bueno, muy contento con ellas.
Luego en la clasificación ha sido cuando más hemos tenido que esforzarnos, porque ya hacía tiempo que no corríamos aquí y la manera de juzgar pues a veces varía de un lugar a otro, pero bueno, yo creo que nos hemos adaptado bien y hasta el circuito es muy divertido, es muy técnico, es así un poco pequeño, entonces eso conlleva que la temperatura del motor suba un poquillo porque vamos lentos y siempre arriba, pero bueno, bien, todo ha ido perfecto, el coche ha ido muy bien y la verdad es que muy contentos con la segunda posición que hemos conseguido hoy. La propera prova de l'Open Slalom Drift tindrà lloc el 12 d'abril al circuit d'Olaverria a Guipúscoa. Stars in cars, so popular, taking your desire for a ride. Glamour things in dream machines, shine so bright. And I wonder, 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 wonder why. And I wonder, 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 wonder why. Apologies, what a tease. Welcome to the club of no regret. Take a bow, your time is now. You ain't seen nothing yet.